no del tot, si és que mai ho som. Per mi ho sou del tot, pare. Oh, de debò! És per culpa vostra que tot això va començar. Vaig colar-me a l'horta de veïna per tal d'obsequiar la teva mare. I estúpidament vaig robar unes quantes mongetes per mi. Com podies saber-ho? I quan la teva mare va morir, vaig fugir de la meva culpabilitat. Vaig escapar de la meva responsabilitat. I ara, no estàs tu a punt de cometre el mateix error? No, no estàs escapant. Prou preguntes. Prou. No puc més. No vull viure això de nou. Ja en tinc prou. Vostès sabem, fugim de tot, morim i estem vius. Què? Vostès sabran i fugiran creient que estan vius. Prou d'enigmes, prou d'encants, prou d'embruixos que m'han vingut per un pare desconegut, prou petits, prou problemes. És l'hora de marxar. Prou. Ja està. Vols escapar? Doncs fem-ho. Què hi fas aquí, vençut? Ja ho veuràs, quan més lluny te'n vas, et sents més i més perdut. I pensa que hi deixaràs allò que més has volgut. Els de saber quan fugim per ells ens hem mort. Els de saber i a més vivim plorant el record del pare, del fill